Hola i salutacions a tots els interessats en els temes de física quàntica i sobretot als humanistes, a la gent de lletres, que és a qui va adreçat aquests comentaris, aquestes explicacions, que, com podeu veure en la presentació, recullo una frase del Richard Feynman que diu que ningú entén la mecànica quàntica. El Richard Feynman és Premi Nobel i un dels grans estudiosos i teòrics i pràctics de la física quàntica. Si els experts ens diuen que ningú l'entén, imagineu-nos doncs, què farem nosaltres i què es pot fer en una hora sobre el tema en particular. I aquí el que intentarem és elaborar unes pinzellades, com a mínim per sortir una mica alfabetitzats amb això de la física quàntica. I sense més preàmbuls, passem ja a treballar una mica aquests continguts. D'entrada, agafo del mateix Richard Feynman, d'aquest llibre El caràcter de la llei física, un paràgraf de l'inici que diu el següent i, en el fons, és el que també us estic dient a vosaltres. Poseu-vos còmodes i gaudiu de la xerrada. Diu, els explicaré com es comporta la natura. Si vostès simplement accepten que les coses poden ser així, els semblarà esplèndid i meravellós. Si poden evitar-ho, no es preguntin com és possible. Ningú no sap com és possible. Bé, aquest serà un dels primers elements a destacar de la física quàntica. És una expressió matemàtica realment molt precisa, prediu molts comportaments, però ningú sap per què passa i com passa. Simplement sabem què passa i què funciona. Per tant, aquesta és la primera idea que m'interessa subratllar. Per introduir-vos en el, si us interessa, el tema, aquí he ordenat una mica, per ordre de dificultat i d'interès, el que poden ser un seguit de llibres d'introducció. El primer és molt recomanable, és un llibre molt curt, i per tant, doncs, en aquest sentit és d'agrair, que és Verdades i mentides de la física quàntica. És un llibre que aquí segueixo bastant de prop perquè ja veurem que sobre la física quàntica es diuen moltes coses, internet en va plena, però s'ha d'anar amb molt de compte de què es diu, com es diu i per què es diu. El segon és el de la física quàntica per Alicia i jo penso que amb aquests dos els que pugueu estar interessats fareu molt bé de poder-los llegir perquè us donaran les pinzellades fonamentals d'aquesta física. Què hi diuen els experts? Doncs aquí teniu tres frases que voldria subratllar. La primera diu, hem d'aclarir des del principi una cosa important. La mecànica quàntica ningú l'entén. Diu, més precisament, si entendre vol dir tenir una imatge clara de com funciona el món subatòmic, caldrà acceptar que no ho entenem. Bé, començar una xerrada sobre un tema dient que ningú l'entén sembla molt contradictori. Jo confio, espero i desitjo que al final no l'entendrem, però una mica sabrem per què no l'entenem, cosa que ja ens predisposa a entendre alguna cosa. Bé, el mateix Richard Feynman, repetint una mica el que us deia al començament, diu, puc afirmar sense por d'equivocar-me que ningú no entén la mecànica quàntica. Vaig néixer sense entendre la mecànica quàntica i segueixo sense entendre-la. Fantàstic. I el Niels Bohr, un dels pares fundadors de la mecànica quàntica, diu, si un home no sent vertigen la primera vegada que sent parlar del quàntum d'acció, és a dir, de la teoria quàntica, és que no ha entès ni una sola paraula. Bé, aquest és una mica, per tant, el que solen dir els experts. Donem un tomb de 180 graus i mirem què diu el Woody Allen. Diu, creus que la física quàntica és la resposta? Diu, perquè, no sé, diu, en el fons, de què em serveix que el temps i l'espai siguin exactament el mateix? Diu, en fi, si li pregunto a un individu quina hora és i em diu 6 quilòmetres, què redimonis és això? Bé, deixant de banda que aquí barreja la teoria de la relativitat amb la física quàntica, doncs penso que bueno, és una mica la pregunta que pot fer un humanista o un de lletres, diuen, i de tot això, de què em pot servir? Què no és, en principi, la física quàntica? Aquest és un tema que m'interessa molt perquè precisament doncs, al final de tot veurem que hi ha com a mínim unes 10 interpretacions de la física quàntica i, per tant, sovint
es fan servir algunes d'aquestes interpretacions per dir la física quàntica és això. Atenció, una cosa és el que fa el conjunt de matemàtiques que hi ha al darrere, les prediccions, i una altra cosa són les interpretacions. Quines són les principals coses que se solen dir que diu la mecànica quàntica? Aquí en teniu algunes. Una, que els objectes quàntics tant poden ser ones com partícules. Es coneix amb el nom de la dualitat ona-corpuscle. Segona, que els objectes poden estar en dos llocs alhora. És el que s'anomena més o menys superposició. Tercera, aquesta l'haureu sentit segurament, els gats poden estar vius i morts alhora. La quarta és que no es poden conèixer simultàniament dues propietats de l'objecte, com per exemple la velocitat i la posició. És el que s'anomena el principi d'indeterminació de Heisenberg. O bé que els objectes quàntics es poden influir mútuament encara que estiguin a distàncies absolutament allunyades. És el que s'anomena entrellaçament. I que no es pot mesurar res sense alterar-ho. És a dir, l'observador modifica allò que està observant, allò que està mesurant, allò que està investigant. I, finalment, que tot pot passar. És a dir, el gat està viu i està mort alhora. El que passa és que està viu en un univers i mort en un altre. És el que es coneix amb el nom de mons múltiples. Doncs bé, tot això és fals. És a dir, la física quàntica no diu res d'això. Anem a veure què és més o menys el que diu. Tampoc diu res de tot aquest conjunt de llibres que més o menys he seleccionat i que parlen de la sanació quàntica, l'espiritualitat, el xamanisme quàntic, la consciència quàntica, com la física quàntica demostra l'existència de Déu, la música quàntica, és a dir, tot això. Inclús, recordeu l'Eduard Ponset en aquell programa que feia, va parlar de que l'amor entre les persones és com l'entrellaçament quàntic. És a dir, es fa servir la paraula quàntica per donar una certa importància a allò que ja estem, en certa manera, dient o que del que en volem fer publicitat. Recordeu que hi havia un anunci del Calgonit Quantum. Vull dir que, per tant, podia ser que donava una neteja absolutament increïble. Bé, doncs, qualsevol intent d'aplicar la física quàntica a altres coses que no siguin les partícules és una estafa. O bé és una innocentada increïble, però en el fons és una estafa perquè normalment darrere d'això se'ns demanen diners. Bé, comencem una mica per veure què diu, què no diu, què és. I la primera cosa que farem és recordar, ja que ens adrecem a gent de lletres, com es descriu i què és una ona. Per què? Perquè al llarg d'aquesta xerrada en parlarem molt de les ones. Bé, aquí teniu un dibuix, la típica individu o indivídua que està movent una corda lligada a un arbre o a un altre individu. Fixeu-vos-hi que si fem poca força, per dir-ho d'alguna manera, la curvatura és suau. Si fem molta més força, la curvatura és molt més agitada i tal. Per tant, parlarem de freqüència baixa, que és la que té el color vermell, o freqüència alta, que és la que té el color blau o el color violeta. També parlem d'amplitud d'ona, la distància que hi ha entre aquesta línia eix i la màxima altura. A vegades al temps diuen ones de 8 metres. Doncs estan parlant d'aquesta amplitud d'ona o la longitud d'ona, la distància que hi ha entre dues crestes o dues valls o un cicle, diríem, sencer. Bé, m'interessa que recordeu simplement això i que la freqüència és el nombre de cicles complets, és a dir, de cresta a vall i una altra vegada a la cresta. Per què? Perquè la paraula freqüència sortirà molt sovint. Això és l'únic, en principi, penso que val la pena recordar per a aquells que fa ja anys hem fet el batxillerat i ens explicaven aquestes coses. I què és la física quàntica? Aquí utilitzarem indistintament mecànica i física. De fet, hauríem de parlar estrictament de mecànica. Per què? Perquè la mecànica quàntica és una part de la física teòrica que estudia, bàsicament, les partícules subatòmiques i la llum. És a dir, estudiar el comportament de la llum i de la matèria, però a escala microscòpica. Per això se li sol dir també el nom de és la teoria del món atòmic, una explicació de més petit del que es pot observar a nivell de microscopi. Actualment, a nivell de microscopi es poden veure àtoms, doncs per sota d'això és el que estudia bàsicament la mecànica quàntica. També estudia
algun objecte una mica més gran, però en condicions de laboratori i, per tant, en condicions molt específiques, de, sobretot a nivell de temperatura, bàsicament ratllant ja el zero absolut de les menys 273 graus centígrads. La física quàntica actualment està en la base de molts dels invents i de les coses que tenim al nostre abast. El làser, el GPS, molts aparells de medicina, la tomografia per positrons, etc, etc, els superconductors, és a dir, el nostre mòbil té elements de física quàntica, és a dir, per tant, no s'entén, diuen els experts, però funciona. Funciona i es fan coses concretes. I això és un element important. És una teoria matemàticament coherent i proporciona prediccions que es poden verificar amb experiments. I quins són els postulats? Començo per la part, diria, més complicada perquè encara no estareu cansats i, per tant, prefereixo posar primer la teoria i després ja veurem exemples, anirem doncs, relaxant una mica el discurs. Bé, quatre postulats podrien resumir la física quàntica. Això és el que haurem d'explicar o d'intentar explicar a partir d'ara. Primer, la informació que tenim sobre un sistema físic, una partícula, un conjunt de partícules, s'anomena funció d'ona. Ja us he dit que el de les ones ho veuríem ben aviat. Bé, és a dir, què volem dir amb això? Que els objectes que estudia la física quàntica, normalment parlaré de partícules per a resumir-ho, no tenen unes propietats descrites per números, perquè no estan definides, sinó pel que en diem funcions d'ona. Això ens complica una mica els de lletres imaginant-nos què pot exactament voler dir. Espero que una mica ho aclarirem més endavant. El que sí que hem de tenir clar és que el que en diem funció d'ona és la que conté tota la informació d'un determinat sistema, d'una partícula, tota. Postulat segon, no podem conèixer totes les propietats d'un sistema, només algunes. Les propietats de les partícules no tenen valors totalment definits. Així com nosaltres, doncs, no sé, agafem un bolígraf i diem doncs, el tamany, el pes, el color, és a dir, aquell bolígraf té unes propietats molt clares i molt definides, en les partícules no tenen aquest tipus de valors definits. I això és un dels aspectes que complica la seva intel·ligibilitat. Postulat tercer, molt, molt, molt important. Només podem conèixer probabilitats de que les coses siguin com el que mesurem, com el que observem. Per tant, la física quàntica substitueix les certeses per probabilitats. Per què? Perquè no podem conèixer totes les magnituds perquè precisament no estan definides. I quart, i finalment, la funció d'ona evoluciona, canvia i podem mesurar, podem saber el resultat d'aquest canvi a través de l'equació de Schrödinger, que és la que més endavant treballarem. En definitiva, la física quàntica és determinista, igual que la física clàssica, la de Newton, i l'atzar està només en el fet de mesurar, no en el comportament de les partícules, no en la seva evolució. No confonguem, per tant, que a vegades es diu la física quàntica, tot és aleatori, tot és atzar, no hi ha determinisme, la cosa no va per aquí. L'atzar està en la mesura, el determinisme està en l'evolució, en el canvi. Per què ens pot interessar als humanistes la mecànica quàntica? Bé, d'entrada, diem que la mecànica quàntica no tracta del quàntum. És una física nova que va d'aquests elements següents. Primera, no és una teoria només sobre partícules. És, bàsicament, una teoria de la informació. I aquest element m'interessa molt subratllar-lo i l'anirem veient. Segon, més que dir què pot i què no pot conèixer, la física quàntica és una teoria de la cognoscibilitat. És a dir, ens pregunta i ens preguntem el món com és. És tal com és? És tal com el veiem? O és tal com el mesurem? Clar, per tant, és un tema que entroncaria molt amb la visió kantiana del coneixement. Tercer, com hem dit, la física quàntica, la mecànica quàntica, substitueix les certeses per probabilitats. Per tant, si ho intenteu aplicar a la vida ordinària, quotidiana, s'ha d'anar molt de compte, perquè és possible caure aleshores
amb una sèrie de biaixos que no serien correctes. En quart lloc, no és una teoria que es pugui comprovar perquè és una teoria sobre precisament què vol dir observar i mesurar. I finalment, la física quàntica, i això penso que als de lletres ens interessa molt, és una nova revolució copernicana i kantiana amb tot el que això pot voler dir. Sabeu que al llarg de la història hi ha hagut una sèrie de moments que han fet evolucionar molt més de pressa o que han modificat o que han canviat molts dels pensaments i les idees que s'havien arrossegat fins al moment. Doncs bé, penso que la física quàntica està obrint una nova etapa sobre el tema del coneixement de la realitat, l'observació del món, etc etc. A més, d'aportar una sèrie de canvis molt importants tant en la nostra vida quotidiana, el mòbil, el GPS, els aparells de medicina, com en l'economia, com en la transferència d'informació, etc etc etc. Per tant, penso que un humanista no es pot quedar enrere, no pot allunyar-se del present i, per tant, conèixer mínimament en què consisteix la mecànica quàntica és una manera de seguir estant en el present, en aquest cas, d'aquesta nova visió del món. Abans de Newton, ara fem una petita història per veure quan, com i per què arriba aquesta mecànica quàntica. Bé, primer, es considerava que tots els fenòmens naturals eren obra dels déus. A partir d'aquí, entrem a Occident, la filosofia. Tales de Milet comença a buscar les causes naturals, per això se'ls anomena físics, Aristòtil va ser qui els anomenava físicoi, en comptes de teòlogoi, és a dir, dels estudiosos dels déus. Empèdocles va ser el que, partint de l'observació, va dir que la matèria tota estava composta de quatre elements. Aquí teniu un exemple, si cremem un tronc, emet fum, l'aire, flames, el foc, les gotes de saba, el líquid i el cendre, la terra. Per tant, és un tipus de plantejament que servia per predir comportaments. En canvi, els atomistes, el més conegut és Demòcrit, van dir que tot estava format per àtoms, per uns fragments mínims. Àtom en grec vol dir a, vol dir sense, i temnein, tallar. Per tant, que ja no es pot tallar més, no el podem dividir més. Això seria un àtom. Aquesta teoria sembla més moderna per allò de l'àtom, però en canvi és més moderna, diríem, la dels quatre elements. Per què? Perquè, segons Demòcrit, cada cosa té uns àtoms diferents, té uns àtoms propis. Per tant, no ens permet predir ni ens permet conèixer més enllà de conèixer aquell element amb aquell tipus d'àtoms. Doncs Aristòtil recull aquests quatre elements i n'hi afegeix un altre, l'èter. Per què? Perquè, per exemple, la llum com es pot transmetre si no hi ha res que l'aguanti? I, per tant, hi ha d'haver alguna cosa que serveixi per suportar la llum, entre d'altres coses. A més, considerava que la gravetat és la tendència a dirigir-se cap al centre i la terra i l'aigua estarien en el centre. En canvi, l'aire i el foc s'allunyarien. D'aquí que la teoria de que és el Sol el que dona tombs al voltant de la Terra estava més que demostrada seguint aquests principis d'Aristòtil i va costar molt desfer-la i elaborar-ne una altra. Durant pràcticament 2.000 anys, aquestes causes, aquests components de la matèria eren el que més o menys es predicava. Però hi havia un element que no entrava en aquesta mena de teories, que era la llum. Els quatre elements van bé per aquelles coses que es poden tocar. Són líquides, són sòlides, són aèries, foc, però i la llum? De què està feta la llum? En els grecs la idea era que la llum era una mena de raig que sortia dels ulls i que aleshores al xocar amb els objectes els veiem. Bé, en el fons hi havia un problema seriós, i és si la llum ve de nosaltres, dels nostres ulls, com és que en la foscor no hi podem veure? Bé, aquesta teoria va ser abandonada gràcies a les aportacions àrabs, bàsicament d'òptica. M'interessa, diríem, sintetitzar amb dues grans idees del segle XVII. Per a Newton, la llum està feta de partícules, ell en deia corpuscles. No sabia, però, com o per què es desvien els raigs de passar de l'aire al vidre, o per què una part de la llum es reflecteix en un vidre i una altra passa. Vull dir, si eren
per corpuscles, si eren partícules, doncs ho passaven totes, ho rebotaven totes. Però ja també en el segle XVII, el Christian Huygens defensava que eren ones, però tampoc sabia com podien anar d'una banda a l'altra, del Sol i la Lluna a la Terra, i per això li anava molt bé l'existència de l'éter. La pregunta és, la llum què és? Una ona o és un corpuscle? Un conjunt d'ones o un conjunt de corpuscles? Aquesta és una de les bases que ens abocarà al que anomenarem mecànica quàntica. Doncs en el segle XIX, principis del XIX, Thomas Young va fer un experiment, era un metge adinerat. Pel fet de ser metge i no físic, no se'l va considerar i per això la seva teoria va quedar pràcticament arraconada. Doncs el 1801 va dir que havia fet un experiment fent passar per dues escletxes estretes un raig de llum i va veure que a una pantalla que hi havia va veure unes menes de franges que, per tant, només podien ser resultat de que la llum fos una ona. Perquè si la llum fos partícules, el que hi hauria seria simplement dues ratlles. La ratlla de totes les partícules que haurien passat per l'escletxa esquerra i la ratlla de les partícules que haurien passat per la franja dreta. En canvi, no. El que sortia en la pantalla era una successió de zones il·luminades i zones fosques. Per què va això? Recordeu que quan tirem dues pedres en un llac, es formen unes ones i hi ha un moment en què una ona i l'altra se sobreposen. Quan coincideix la part alta, diríem, de la ona, se sumen. Però si coincideix una part alta amb una part baixa, queda anul·lat. Per això veiem, com aquí teniu en aquesta imatge, que hi ha zones més il·luminades, és a dir, que estan més amunt, i zones pràcticament neutres. Això també ho haureu probablement experimentat quan a casa enceneu la llum del passadís i la llum del menjador, si estan en freqüències diferents, hi ha un moment en què hi ha una ombra. És a dir, no se suma la llum del passadís amb la del menjador, sinó que hi ha una zona més ombrívola. Vol dir, en aquest moment, que hi ha una interferència, en aquest cas negativa. Bé, doncs, aquest experiment de la doble escletxa és un dels postulats i dels experiments que a internet el trobareu explicat de mil maneres diferents. Aquí, més endavant, l'explicarem d'una manera que penso que es podrà entendre. Aquí teniu una imatge típica, no? La llum passa per dues escletxes, cada escletxa, al ser una ona, doncs forma una ona. Hi ha un punt en què se sobreposen les dues ones. El lloc on la sobreposició és negativa és ombra. Al lloc on és positiva i a llum. D'aquí aquesta successió de zones clares i zones fosques. Aquí teniu uns esquemes amb, si només hi ha una escletxa, la ona a partir d'aquí es difracta i es repeteix tal qual, i en canvi, quan hi ha dues escletxes, hi ha aquesta interferència de sobreposició d'una ona damunt de l'altra. Doncs aquesta serà un dels experiments que val la pena retenir, l'experiment de la doble escletxa, que demostraria que la llum és una ona. Saltem ara ja als primers 25 anys del segle XX, que són realment els que marcaran ja i solidificaran els grans principis i equacions de la mecànica quàntica. És un període realment molt complex i molt ric. Fixeu-vos-hi, és el període de la Belle Époque, els anys 20, és el moment en què hi ha els primers automòbils, els camps de petroli, les exposicions universals, el telèfon, la ràdio, els primers vols de per avió, les dones sufragistes, la identificació dels gens, la troballa de l'electró i de l'àtom, bàsicament de l'electró, és una mica abans del 1900, però vull dir que és recent. A l'any 1900 el Picasso arriba a París i començarà l'etapa blava i l'etapa rosa i a partir d'aquí el 1907-8 s'iniciarà el cubisme, però a més és, hi ha el postimpressionisme, el fobisme, l'expressionisme, a nivell de música Stravinsky, a nivell de teatre Stanislavski. Freud publicarà la interpretació dels somnis al 1900. És a dir, és un moment realment marcat per la Primera Guerra Mundial, del 14 al 18, és un moment, francament, d'una gran explosió cultural, econòmica, inventiva, etc etc etc. Doncs bé, en aquest context és quan Einstein
fa les seves teories de la relativitat general i especial és quan el Niels Bohr fa el model d'àtom que tots hem estudiat, allò d'un nucli i tot d'electrons donant tombs al voltant. És el moment de l'Schrödinger, és el moment del Heisenberg, és a dir, és el gran moment de l'eclosió de la mecànica quàntica. I ara passem ja a aspectes que intenten mostrar, ja que demostrar és impossible ni molt complicat, alguns dels postulats que hem esmentat al començament. I el primer, per què el carbó, quan està encès, és de color vermell i no blau? Precisament va ser Max Planck qui, estudiant el per què d'aquesta situació, va iniciar el que en diem la física quàntica. Què intentava demostrar, què intentava estudiar Planck? Intentava evitar el que en diem la catàstrofe ultraviolada. Resumint molt, què és la catàstrofe ultraviolada? Tots els objectes emeten radiació. Com més temperatura tenen, més radiació. Per això es tornen, diríem, es posen roents i amb més temperatura incandescents fins a arribar, com el ferro, per exemple, a color blanc. Per tant, els objectes emeten llum a partir d'una certa temperatura. Per què, per exemple, el nostre cos no n'emet? Perquè el que emetem és infraroig, i l'infraroig nosaltres no estem capacitats visualment per veure. El carbó crema a uns centenars de graus, la lava, per exemple, a 1.000 graus. Què prediu la física clàssica? La física clàssica diu que a altes temperatures l'energia que emeten els cossos hauria de ser infinita. Aquí teniu un exemple, el forn de casa, l'enxufem, i a partir d'aquí, a partir de les parets, comença a escalfar-se. És a dir, es generen ones de radiació que transporten energia. Els àtoms vibren i aquesta vibració és la que provoca la radiació, l'aparició de la llum. Com més alta la temperatura, més petita és la longitud d'ona. Max Planck el que va fer va ser el següent. Hi havia una llei de la mecànica clàssica del Rayleigh-Jeans que deia que l'energia emesa creix amb el quadrat de la freqüència i no hi ha límit a aquesta energia. Per tant, un objecte a alta temperatura emet una quantitat infinita d'energia. Òbviament, això no és possible que hi hagi una quantitat infinita d'energia. Recordeu al principi de la termodinàmica que la quantitat d'energia és constant. Per tant, no hi pot haver-hi una quantitat infinita. Max Planck què va fer? Va intentar solucionar això. Com? Atenció, no amb cap experiment, no amb una suposició. És a dir, l'energia no és contínua, sinó que va a salts. Funciona per paquets. És a dir, l'energia s'absorbeix i s'emet en paquets. I d'aquests paquets els va anomenar quanta en plural o quàntum en singular. I va més o menys calcular que aquesta energia depenia de la freqüència. I la fórmula és aquesta. Energia és igual a una H, amb una ratlleta, que és la constant de Planck, per la lletra ni grega, que és la freqüència de la llum. Com funciona més o menys? Què deia la física clàssica? Que l'emissió d'energia es continua. Per tant, un cos amb molta temperatura, doncs clar, la irradia, la emet, en perd una mica, i, per tant, passem a l'estadi següent. En segueix emetent, en perd una mica, passem a l'estadi següent. I així, infinitament. Per tant, la quantitat d'energia que hi ha en aquell forn, que havíem suposat, és infinita. Què diu Max Planck? Què diu la quantificació de l'energia? Que si vibra a alta freqüència, emet moltíssima energia de cop. I, per tant, en perd molta i fa un salt i en torna a perdre molta. Per tant, no hi ha infinita quantitat d'energia. Per tant, fixeu-s'hi, i val la pena retenir-ho. Ens pensem que la ciència, tot és fantàstic, tot està demostrat, tot és una cosa seriosa, sòlida, i en canvi veiem que moltes de les coses són intuïcions, són problemes que no acaben de funcionar o que sabem que són contradictoris, i llavors suposem que, i a partir d'aquí esperem que hi hagi algun experiment que demostri que aquella intuïció és correcte. Quin dia podem dir, ja que som d'història, que va començar la mecànica quàntica? El 7 d'octubre del 1900. Què va passar aquell dia? Que Max Planck va solucionar el problema de l'energia infinita, és a dir, de la catàstrofe
ultraviolada. Per què li diem violada? Perquè a altes freqüències, com hem vist abans, és el color blau-violeta. I amb aquesta fórmula, què és la H? Fixeu-vos que la H és un número petitíssim. Fixeu-vos la quantitat de zeros que hi ha després de la coma i, per tant, de forma resumida, és igual a 663 per 10 elevat a la menys 34. És a dir, que és el mateix que multiplicat per 1 partit per 10 amb 34 zeros després de l'1. Per tant, intueix, pensa, considera que l'energia que porta una ona ha de presentar-se en paquets i només pot prendre valors concrets. És a dir, no pot haver-hi qualsevol valor. Ha de ser múltiple d'aquesta quantitat mínima. I aquesta quantitat mínima és la que s'anomena quàntum. I amb això s'elimina el problema que dins d'un forn hi pugui haver una infinitat de quantitat d'energia. El que passa és que aquest número és tan petit que dona la impressió que hi ha una continuïtat, que no hi ha salts. Però no, en el fons, segons aquest plantejament, l'energia funciona, s'emet i s'absorbeix amb salts. I què és un quàntum? El quàntum és la quantitat mínima possible d'alguna cosa. La paraula deriva de quantitat, quantitatiu, és a dir, de la mateixa arrel llatina. I aquí us poso una sèrie d'exemples de quàntums. Per la quantitat de sorra, un gra de sorra seria un quàntum. És la quantitat més petita que podem trobar. En el cas de l'aigua, una molècula d'aigua. En el cas de la matèria, un quark, que és dintre del nucli, protons i neutrons estan a la vegada formats per subpartícules i el quark és una d'elles. Pel que fa a la llum, és el que en diem un fotó. És a dir, és la quantitat mínima d'energia que es coneix de la llum. Quàntum de la vida seria la cèl·lula, ja que és la unitat de vida més petita. Per tant, el quàntum és quantitat mínima possible d'alguna cosa. I quantització no és tant una propietat com la mesura, una propietat del mesurament que realitzem. Quan quantifiquem una cosa, el que fem és dividir-la amb aquests aspectes, aquests elements mínims. Queda, per tant, clar, o m'agradaria que quedés clar, que l'inici de la mecànica quàntica prové d'intentar resoldre un problema, la catàstrofe ultraviolada, que deia que l'energia havia de ser infinita, deguda a Max Planck, i que el tema tenia que veure, entre d'altres coses, amb la llum i l'energia. Un altre exemple que pot més o menys servir, salvant moltes distàncies, podem dir que les notes d'una guitarra també estan quantitzades, o les d'un piano. És a dir, entre el do i el do sostingut no hi cap cap altra nota. No podem fer un do més. Podem fer un do desafinat. Per què? Perquè la corda que vibra no vibra a la freqüència adient i exacta de la nota. Però entre un do i un do sostingut, entre un do sostingut i un re, no hi ha una altra nota. Per tant, podríem dir que les notes també estan quantitzades. O com a mínim, la nostra oïda no pot captar una nota entre un do i un do sostingut. En paral·lel amb això, a més d'aquest tema de Max Planck, n'hi va haver un altre de molt important, que és com s'estructura un àtom. Aquí teniu una sèrie d'exemples, des de l'àtom de Dalton fins al de Thomson, que és el típic d'una magdalena amb trossets de xocolates, una cosa compacta, fins al que tots hem estudiat, us suposo que la majoria, l'àtom de Niels Bohr, un nucli format de protons i neutrons i al voltant una sèrie d'electrons que hi donen tocs. Precisament aquesta imatge que tenim de l'àtom, com que no és certa i com que ja està obsoleta per, en principi, el de Schrödinger, que no parla tant d'orbitals com si fossin carreteres que hi ha al voltant del nucli, sinó de núvols, l'electró no l'hem vist. I, per tant, només podem suposar, recordeu quan parlàvem de probabilitats, podem probablement saber que està o aquí, però en principi pot estar a qualsevol lloc. En canvi, amb l'àtom de Bohr ens podríem imaginar que se sap en tot moment on està l'electró donant tocs. Per tant, l'àtom de Bohr, que és una mena de sistema planetari, el Sol i donant tocs als planetes, el que sí podem assegurar, diguem parlant de l'àtom segons Schrödinger, és que els electrons no poden orbitar al voltant del nucli a qualsevol distància. També està quantitzada.
aquesta distància. O està en una òrbita o està en una altra. És a dir, tornant a l'exemple de la música, o està en el do o està en el do sostingut. No pot estar al mig. Per tant, fixeu-vos-hi que la llum i l'àtom i les seves partícules en paral·lel es van estar desenvolupant, van estar resolent problemes i això és el que està en la base de la mecànica quàntica. Aquí, simplement, per citar-ho, fixeu-vos-hi la quantitat de partícules que avui en dia tenim des dels quarks, els leptons, electrons, positrons i companyia, els bosons i les compostes, que són aquests hadrons, una mica perquè vegueu la quantitat de partícules que es poden estudiar. I, per exemple, actualment una de les que és hipotètica i que realment seria molt interessant de poder trobar són els gravitons. No sabem com funciona la gravetat. Sabem que dos cossos s'atreuen, però no sabem com. I, per tant, se suposa que hi ha unes ones, ones que en algun experiment ja s'han més o menys trobat, però caldria veure aquestes ones, quin tipus de partícules les configuren, que serien el que anomenem gravitons. Llum i energia, doncs, fan que parlem ja de l'efecte fotoelèctric, que és ja un primer pas dins de la mecànica quàntica. Quin exemple podem trobar a la vida quotidiana? Doncs, qui més qui menys, s'ha trobat amb que està dins d'un ascensor, la porta està a punt de tancar-se i veiem que ve un veí o una veïna carregats i aixequem la cama per tal de tallar, no sabem massa bé què, el contacte entre dos punts, dos petites plaques que hi ha o amb el braç intentem tallar perquè no es tanqui la porta. Què és el que estem fent? El que estem fent és precisament evitar el següent. La llum aplicada o connectada a una placa metàl·lica arrenca electrons d'aquesta placa. Aquests electrons generen un corrent elèctric que és el que fa funcionar un motor que les portes es tanquin. Això només és possible si la llum són partícules. Per tant, si podem bombardejar una placa metàl·lica, dona la impressió que Newton tenia raó, que la llum està feta de projectils, el que després amb Einstein parlarem de fotons i no d'ones. Doncs l'efecte fotoelèctric és la capacitat que té la llum d'alliberar electrons d'una superfície metàl·lica. Com més alta o baixa sigui la seva longitud d'ona, més podrem arrencar o deixar d'arrencar electrons. En aquesta gràfica que teniu aquí, veieu que la llum vermella, que és de baixa freqüència, no arrenca electrons. Per què? Perquè per arrencar electrons no es depèn tant de la intensitat, de la quantitat de llum, sinó de la seva longitud d'ona. En canvi, la llum ultravioleta sí que aconsegueix arrencar aquests electrons perquè la seva longitud d'ona és molt petita. Recordeu que té molta energia i, per tant, és la gràfica aquella que van totes molt juntes. Doncs bé, Einstein, el 1905, va aplicar la teoria de Planck a la llum. És a dir, va aplicar la teoria quàntica, el quàntum, la unitat mínima, a la llum. I va arribar a la conclusió que la llum està feta d'un flux de diminuts paquets que va anomenar fotons. I cada fotó, l'energia de cada fotó, és proporcional, evidentment, a la seva freqüència. Per tant, aquí teniu les fórmules. Per una banda, la teoria de la relativitat ens deia Einstein que l'energia és massa per velocitat de la llum al quadrat. Per una altra, l'energia és igual a la constant de Planck multiplicada per la freqüència de l'ona en qüestió. Si els dos primers termes són iguals, els dos següents ho seran. Per tant, la constant de Planck per la freqüència és igual a la massa per la velocitat de la llum al quadrat. En el fons, per tant, fixeu-vos-hi que aquí posem en relació la freqüència amb la massa. Total, la llum què és? Una ona o una partícula? Segons Newton i Einstein, és una partícula. En canvi, des de l'experiment de la doble escletxa, diem que és una ona. Doncs bé, com podem solucionar això perquè ens entenguem els de lletres? Imagineu-vos que heu viscut sempre al camp, no heu vist mai un hipopòtam i feu un viatge a l'Àfrica i en veieu un. Resulta que quan torneu, si l'heu de definir, diria, home, és una mica, és com un porc, però alhora és com un cavall, però no, és un hipopòtam, no és ni un porc ni és un cavall. Doncs bé, això és el que passa amb la llum.
Això és el que passa amb les partícules. Són ones? Són porcs? No. Són corpuscles? No. Són electrons. I això és el que ens costa entendre. Per què? Perquè en el nostre llenguatge ordinari, que bàsicament s'ha generat a partir de les experiències visuals i sensitives, és a dir, en definitiva, de la percepció de les coses grans, no tenim un llenguatge adequat per poder aplicar al món subatòmic. I aquest és un problema molt important de la mecànica quàntica. I per això es poden fer tantíssimes manipulacions, perquè doncs és fàcil de dir, com que resulta que la mecànica quàntica diu que són ones i són partícules, per tant les coses no són ni A ni B, sinó que són tot el contrari, i a partir d'aquí especular. No, aviam, els electrons són electrons, no són ones, no són partícules. El que passa és que, en funció de com els mesurem, en funció de l'entorn, es comporten com a partícules o es comporten com a ones. I per això parlem de la dualitat ona-corpuscle. No és que sigui les dues coses, és una cosa, però amb comportaments en funció de l'entorn, és a dir, en definitiva, en funció de l'experiment, en funció de com preguntem a la realitat, com volem observar-la. Per això dèiem al principi que la mecànica quàntica és una teoria del coneixement, una teoria de la informació. Newton, com diem, deia que eren partícules, el Huygens deia que era una ona, Thomas Jung deia que Newton estava equivocat, etc. El Maxwell va reafirmar la teoria ondulatòria, però Einstein que considera que no, que és un flux de diminuts paquets. Llavors, la pregunta és en què quedem? És una ona o és una partícula? Resulta que en l'experiment de la doble escletxa que es fa a partir d'ara, doncs veiem que es comporta de les dues maneres. Fem una parada amb l'arc de Sant Martí. En principi, quan el mirem, pensem que els colors, hi ha una continuïtat dels colors vermellosos als colors blaus lilosos. És a dir, que no hi ha una separació. Newton va analitzar aquests colors i va dir que sí, la llum estava feta per corpuscles. Però Fraunhofer, al principi del segle XIX, analitzant el microscopi aquestes bandes de colors, va veure que els colors no es barregen entre ells, sinó que hi ha línies fosques entre ells. Per tant, al final d'un color hi ha una imatge, un espectre fosc, i després comença un altre color. Què vol dir això? Que la llum està formada per paquets petits. La llum no és un fenomen continu. Tornàvem una altra vegada a la idea de la llum com a partícula, en aquest cas com a quàntum, però en aquella època encara no es podia dir. Què diu de Broglie ja l'any 24? Doncs bé, va dir que la llum està composta de partícules les quals porten associada una ona. Per tant, fixeu-vos en la imatge, penso que és prou gràfica, tot un grup de partícules que volen entrar en un telescopi que està observant doncs, el raig de llum i diuen, ei, pareu, pareu, que diu, no podem passar perquè hi ha la lent i no som una ona. Clar, si fossin una ona, podríem passar al ser partícules, a l'haver-hi el cristall de la lent, no poden passar. Per tant, de Broglie és el que ens diu que són partícules que porten associades una ona. La pregunta segueix sent una mica la mateixa. Són una cosa o som l'altra? I aquest és un punt, penso, interessant. En el món diari, en el món quotidià, la nostra experiència de vegades sempre ens fa dir això és blanc o és negre. No pot ser un blanc i negre alhora. Bé, en el món quàntic sí. D'aquí que la nostra concepció del món, la nostra concepció del coneixement ha de començar a canviar. Per què? Perquè els experiments ens demostren que realment les coses no són com ens pensàvem o com la lògica del món macro ens està dient. Anem a veure com es pot experimentar això. De fet, és molt, molt difícil perquè la doble escletxa, la mida que hi ha entre aquestes, ha de ser més petita com més gran sigui la freqüència de l'ona. El Young, les ranures estaven a menys d'un mil·límetre i, en canvi, un experiment de l'any 27 utilitzen les escletxes dels espais interatòmics d'un vidre. Són experiments molt complexos, molt complicats. La partícula més gran que s'ha utilitzat fins al moment per fer aquest experiment és el fullerer, el carboni 60. Anem a veure una mica, ja que aquest és un dels experiments més importants, anem a parlar una mica d'aquest experiment de la doble escletxa.
D'entrada, aquí teniu unes pedres i unes ones que estan al seu, a la part posterior. Fixeu-vos que hi ha un moment en què les ones se superposen i, per tant, hi ha aquí aquestes menes d'interferències. Doncs bé, a la llum li passa de 3/4 del mateix. Si coincideixen en el punt més alt, se sumen, però de vegades doncs, resulta que no i doncs, es contrarresten. Aleshores, la fórmula ens diu que la quantitat de llum que veiem no ve donada per la funció d'ona. Recordem que és la funció d'ona la que ens indica totes les propietats d'una partícula, d'un sistema de partícules, doncs, sinó pel quadrat de la funció d'ona. I ara tornem una mica al nostre batxillerat. No és el mateix que dues coses sumades sigui la suma dels quadrats, perquè A més B al quadrat no és igual a A al quadrat més B al quadrat. És igual a A al quadrat més 2AB més B al quadrat. La suma no és la suma de les ones, sinó més. O, en el cas de ser menys, seria, doncs, per tant, negatiu. Aquest és l'experiment. La llum passa per dues petites escletxes i aleshores, recordeu que estan molt, molt, molt a prop una de l'altra, i el resultat és, a la paret, a la pantalla del fons, una realitat que no és la suma al quadrat de cada una d'elles, sinó, com recordeu, hi ha algun aspecte que està més il·luminat. Recordeu que és A quadrat més 2AB més B quadrat. Apareix llum si només una escletxa estigués oberta, però no si hi ha dues escletxes. Si hi ha dues escletxes, com que hi ha interferències, veieu que hi ha llum, ombra, en funció de si s'està sumant o no s'està sumant al moment de l'ona. Aquí està explicat d'una manera que jo considero que és relativament intel·ligible. A internet trobareu moltes maneres d'explicar-la. Jo aquí n'he triat una que no és ben bé com es fa, però sí que visualment us pot ajudar a entendre una mica aquest experiment. Imaginem que tenim aquí un aparell, una font de llum i dues caixes. Llancem un electró que va a parar, no sabem, a la caixa vermella o a la caixa blava. L'electró aquest es mou, té moviment, vibra, i aleshores deixem un foradet a la caixa per on pugui sortir l'electró. Tard o d'hora agafarà aquest orifici i sortirà. Obrim, per exemple, la caixa de l'esquerra, la vermella. Què veiem a la pantalla? Un punt. És a dir, l'electró ha anat a la caixa vermella, hem obert la caixa vermella i ha continuat i ha anat a impactar a la pantalla. Per tant, obtenim una marca. I, en canvi, si obrim la blava, com que l'electró no ha anat a parar la blava, obrim el foradet aquest i no hi ha res. Si anem repetint l'experiment, anem enviant electrons, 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 el que trobarem és que, més o menys, el 50% d'ells haurà anat a la caixa vermella i el 50% a la blava. I, per tant, diríem, el patró que obtindrem és el que teniu aquí. Tot un grup de més o menys al voltant d'un centre de partícules vermelles i a l'altra banda una de partícules blaves. Per tant, la idea és l'electró és una partícula. Obrim les dues alhora. Fins ara n'obríem una i després l'altra. Ara obrim les dues alhora i tornem a llançar un àtom. Quin patró s'obté? Doncs, en principi, hauríem de suposar que el mateix que abans, és a dir, que hi haurà un electró que anirà a la blava, un altre a la vermella, i quan surti pel forat, a la pantalla quedarà un punt perpendicular a la blava i un punt perpendicular a la vermella. Doncs no, aquest patró no s'obté, s'obté el que teniu aquí. És a dir, una sèrie de zones impactades i zones sense impactar. Se separen les caixes més, exactament igual. Per tant, diríem, amb les dues obertes, canvia el patró. La pregunta és què està passant aquí. Tornem ara a fer l'experiment, però com que no sabem per on passen, què passa amb els electrons, per què d'una manera actuen d'una manera i una altra d'una altra, doncs hi posem una mena de detector per saber si l'electró surt de la vermella o surt de la blava. I així sabem doncs, quin és l'itinerari i per què l'electró va a parar en una banda o en una altra. Doncs bé, a cada llançament, a cada sortida d'electró, s'encén un detector, indicant que l'àtom estava en aquella caixa i ha anat cap allà. Doncs bé, si aleshores mirem la pantalla, veiem el patró que teníem en el primer experiment,
que és quan només obríem una obertura. És a dir, quan mesurem, es trenca aquesta, l'opció d'aquest patró de tenir clar, fos, clar, fos. Tenim com si fossin partícules. Traiem els detectors, repetim l'experiment i tornen a aparèixer clar, fos, clar, fos. Això és el que fa pensar alguns, o com ho interpreten, de dir, no, és que l'electró passa per les dues caixes alhora i aleshores, doncs, és a dir, està a dos llocs alhora i aleshores genera aquest tipus de patró. La idea no és que l'electró està en les dues caixes. Si fos així, seria certa aquella interpretació que diu, quan observem, modifiquem la realitat. És a dir, quan posem un detector, l'electró actua de manera diferent a quan no l'observem. Això és el que l'Einstein s'indignava i té aquella frase de dir, així quan deixem de mirar la Lluna ja no existeix. Clar, és a dir, quan posem el detector, funciona d'una manera. Sense el detector, funciona d'una altra. La pregunta és l'observador el que modifica la realitat, el que modifica el comportament? D'entrada, dèiem que sembla que estigui en les dues capses alhora, si no, no s'entendria. El que veiem en l'experiment de la doble escletxa amb l'electró és el mateix que passa amb un focus de llum. Recordeu que la llum està feta de fotons, no d'electrons. I després d'haver enviat molts electrons, hi haurà lloc on hi haurà molts més electrons que els donats per la suma dels dos experiments d'una escletxa, recordeu-lo de A quadrat més B quadrat, i també llocs on no hi arriba un sol electró. L'electró com es comporta? Com una ona o com una partícula? Recordeu l'hipopòtam. L'electró es comporta com un electró. No és una ona i una partícula. Es comporta de diferent manera en funció de les vies, de les alternatives, de les probabilitats que té. Quan l'electró s'apropa a la doble escletxa, es comporta com una ona. Per què? Perquè té dues alternatives. En canvi, quan ja ha passat l'escletxa i només té la pantalla, es comporta com un corpuscle. És a dir, per tant, veiem que el fotó, l'electró, es comporten d'una manera en funció de l'entorn, en funció de amb el que es troben, en funció de les probabilitats que tenen i es comporten d'una altra en funció d'aquestes mateixes probabilitats. Per tant, no podem dir que és ona i corpuscle alhora, sinó que en funció del context, i clar, en aquest cas, el detector forma part del context. Per tant, estem modificant la situació de l'electró o del fotó. Bé, aquest és un experiment dels més actuals, del 1989, en què el japonès Tonomura fa exactament el mateix, i aquí teniu, a la dreta, teniu el que va passar. En la de dalt de tot, trobem que el nombre d'electrons que s'havien llançat són 11, són 200 a la següent, són 6.000 a la següent, 40.000 i 140.000. Què veiem? Que quan són pocs, semblen partícules. Quan són molts, són ones. I queda, per tant, molt clar que l'electró ni és ona ni és partícula, depèn de com preguntem, com mesurem. I aquest és un problema importantíssim amb la mecànica quàntica, que la mesura pot influir com a context en el comportament de les partícules. Bé, aquí teniu una altra tanda de llibres que ja parlen d'una mica més avançats que els anteriors, sobretot aquest tercer sobre l'entrellaçament, o el de Christian Bayer, molt interessant, la física quàntica del futur, i molt, molt, molt interessant, tot i que relativament complicat, el de biologia al límit. Aquí és on trobareu els exemples de com la física quàntica està a la base de la fotosíntesi, com la física quàntica està a la base de com el pit roig emigra de Noruega fins a la Mediterrània, perquè un capgròs perd la cua, temes de biologia sota, diríem, de la biologia quàntica. I ara entrem, per tant, ja a unes característiques, i amb això, amb aquestes característiques, serà l'últim aspecte que veurem, que són típics del món quàntic i que són bastant, per no dir impossibles d'entendre, com és primer el principi de superposició. Recordem l'hipopòtam. És com si fos un comportament de porc i un comportament de cavall. Doncs bé, aquí trobem que quan una partícula pot estar en un estat, que aquí posem amb la lletra fi, i en un altre estat amb una lletra psi,
En el fons, també pot estar amb la suma dels dos estats. Això és el que anomenem superposició. I no és que siguem nosaltres els que amb els nostres aparells no ho sapiguem veure, o ens sembla que, però és, no és un tema d'ignorància respecte a com és la realitat, sinó que és una indeterminació del sistema. Si un pot estar amb aquesta forma i amb aquesta, també pot estar amb la superposició de les dues. En aquest principi es basa el que després parlarem de l'entrellaçament. Doncs bé, quan un aparell de mesura intenta mesurar amb quin estat està, es trenca la superposició, que és el que passava amb l'experiment de la doble escletxa. Quan posàvem el detector, es trencava, és a dir, passava a ser una cosa. No ona i corpuscle, sinó només corpuscle. Experiment d'Einstein amb Podolsky i Rosen per intentar falsar la superposició. Recordeu aquella frase, o haureu sentit aquella frase d'Einstein que deia Déu no juga els daus amb l'univers. És a dir, deia, home, no pot ser que tot sigui basat en probabilitats, en pot ser en superposicions, hi ha d'haver alguna cosa més real, més concreta, més sòlida. Després va reconèixer que un dels grans errors d'ell mateix va ser no haver considerat aquests elements. Dins de la superposició, haureu sentit pràcticament tots parlar del gat de Schrödinger. Bé, doncs aquí també n'hem de parlar. Per què? Per dir que és un pur experiment mental de la Schrödinger que estava, en certa manera, intentant dir, aviam, si això que passa a nivell atòmic passés a nivell macro, què passaria? Doncs passaria això, que el gat està viu i mort alhora. Però això, diríem, és un pur, diríem, experiment mental, el que els alemanys en diuen Gedanken. La física quàntica no diu en absolut que el gat estigui viu i mort alhora. En el món macro això no passa. Un gat té milions d'àtoms i, per tant, aquí estem parlant d'experiments fets amb molt poques partícules. Per tant, és un experiment mental per veure, i d'això en física n'hi ha molts, per veure, estirar al màxim fins on pot arribar la teoria. És a dir, per tant, buscar els límits una mica d'aquestes teories. Què diu Schrödinger? Doncs bé, la idea és un gat tancat en una caixa on hi ha una ampolla de verí. Schrödinger hi va posar àcid cianhídric en particular. A la caixa hi ha un àtom radioactiu i si aquest àtom emet una radiació, aquesta radiació fa que el comptador Geiger es dispari. Al disparar un mecanisme amb un martell trenca l'ampolleta d'àcid cianhídric, això s'escampa i el gat es mor. Aquesta seria una mica la idea. Aleshores, la pregunta és, el gat està viu o mort? Amb la teoria de les probabilitats, la idea és, no ho sabem, pot estar viu o mort. Per tant, la superposició és que està viu i mort alhora. Aquesta seria la interpretació que se sol donar en molts llibres de divulgació i en trobareu la tira per internet. És a dir, el gat està viu i mort alhora per el principi de superposició. Òbviament, això no ho pensa la física quàntica ni la Schrödinger, d'aquí aquest acudit que teniu aquí dalt, que li diu Erwin, la Schrödinger, diu, posa el gat i tal, per demostrar la influència de l'observador, per demostrar la superposició. Doncs el gat, repetim, no és viu i mor alhora. El que estem dient és la informació que podem tenir sobre el gat. El gat pot estar viu o pot estar mort. Per tant, és una informació sobre les alternatives que hi poden haver-hi dins de la caixa. Per tant, no és la realitat. És una descripció de les possibilitats de trobar el gat viu o mort. Aleshores, diem, un cop obrim la caixa, per tant, un cop sabem, veiem què ha passat, és el que diem el col·lapse de la funció d'ona. És a dir, la informació d'aquesta possibilitat es col·lapsa. És a dir, s'acaba. Veiem que el gat o està viu o està mort. Per tant, quan actualitzem la informació que tenim sobre un fet, passa de tenir diverses alternatives, diversos camins, diverses possibilitats, a tenir-ne només un. Quan parlem de que la funció d'ona, recordem, és tota la informació que tenim d'una partícula, tota. Quan deixa de ser informació per ser una, diem que aquesta funció d'ona ha col·lapsat. En el món macro,
diem que això és una bestiesa perquè el gat sabem que ja està o viu o mort abans d'obrir la caixa. No pot estar de les dues maneres. Per tant, què se solia dir en aquesta època, en els principis dels anys 20? Que la física quàntica era correcta, però incompleta, perquè no teníem tota la informació. No podia ser que hi haguessin aquesta mena de paradoxa. Conclusió, la física quàntica no parla de gats i menys diu aquestes bestieses de que estan vius o morts. I ja que parlem de la funció d'ona, doncs anem a intentar clarificar una mica en què consisteix això. De fet, i això és element important, les ones de les que estem parlant no són realitats físiques. No hi ha una ona com les ones del mar o d'un llac quan hi tirem una pedra. Són formes de representar la informació. Codifiquen el que podem saber sobre les propietats d'una partícula. D'aquí que al principi dèiem que la teoria quàntica, la física quàntica, és una teoria sobre la informació, sobre el coneixement. A la vida quotidiana, quan parlem de probabilitats, és probable que fulano estigui aquí o allà, o que viatge d'aquells ara estiguin passant per aquí o per allà. És a dir, la probabilitat en el món macro vol dir no tenir tota la informació, vol dir un coneixement incomplet. En canvi, en el món atòmic, el fet que parlem de partícules que tenen aquest caràcter ondulatori, només podem parlar d'element probabilístic. I, per tant, no vol dir que el coneixement és incomplet. És que és així. Imagineu-vos també, intentant buscar un exemple en el món macro, si hem de definir doncs, una taula, doncs diríem massa, pes, volum, bla, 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 està en aquest lloc, està en aquesta distància de l'estanteria. Bé, podríem definir-la i tenir un coneixement força complet. Però, en canvi, si haguéssim de definir una ona, clar, la ona es va expandint. Aleshores, què diríem? On està aquesta ona? Perquè si diem que està aquí, però és que el dia que està aquí ja està en una altra banda. Per tant, és més difícil de poder definir una cosa que està en moviment, que s'està eixamplant. Tampoc podem dir, no té 2 metres de diàmetre, no, ja són 2,5, etc. Doncs bé, en el món atòmic, el que estem dient quan parlem de probabilitats, diem que hi ha diversos llocs on pot estar un electró, que probablement estigui més aquí que en una altra banda. Per tant, la funció d'ona és l'intent matemàtic de donar tota la informació que tenim d'un electró. I com que pot estar aquí, aquí i aquí, per tant, parlem de superposició. Aquí tindríeu una gràfica que més o menys explicaria això. Si la gràfica que ens dona la funció d'ona és la A i teniu aquí el número 1, una partícula, podem dir que el més probable és que aquesta partícula estigui aquí, és a dir, en el punt més alt de la gràfica. Però en el moment següent pot estar una mica més cap a la dreta o més cap a l'esquerra. No sabem on estarà. Quan fem l'experiment i determinem que la posició és aquesta, doncs automàticament les altres opcions queden anul·lades. És a dir, estan col·lapsades, estem col·lapsant la funció d'ona. No estem dient la partícula estigui en dos llocs alhora, sinó que hi ha situacions en què la posició no està ben definida. Per exemple, a la gràfica de la dreta, la partícula pot estar en cada un dels punts de la gràfica que són més elevats, a l'1, al 2, al 3. Fins que no mesurem, no sabrem on està. Per tant, fixeu-vos-hi, no estem dient que està a l'1, al 2 i al 3. Diem, pot estar a l'1, al 2 i al 3. Quan mesurem, automàticament col·lapsem la funció d'ona, és a dir, fem que l'1 i el 2, per exemple, desaparegui, s'anul·lin i quedi només el 3. Es veu més o menys què vol dir aquesta probabilitat de posicions i què vol dir que les coses no estan en dos llocs alhora, ni moltes de les coses que s'estan dient i que havíem dit més o menys al començament. Bé, aquí teniu una mica gràfiques sobre com evoluciona aquesta funció d'ona, com abans i després canvia. Per tant, a la que repetim un experiment, la ona ja no estarà allà, la partícula ja no estarà allà, haurà canviat. Per tant, no podem dir la partícula està aquí. En canvi, en el món macro, sí. La taula que tinc aquí al davant, demà segurament seguirà aquí al davant. Una partícula, al cap de nanosegons, haurà canviat. Però ara això sí,
malgrat que sigui intuïtivament complicat, això permet fer prediccions que funcionen, permet fer màquines que funcionen. Això és un element molt, molt, molt important. I com s'obté aquesta funció d'ona? Com s'obté, a través de què sabem descriure i representar aquest estat? A partir de l'equació de Schrödinger. Aquí teniu una igualtat. A l'esquerra tenim la constant de Planck, aquell número tan, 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 tan petit, partit per dos vegades la massa de la partícula que estem descrivint. Aquesta delta al revés al quadrat és un operador laplacià, no entrarem ara aquí, i la psi grega és la funció d'ona. Doncs això, li hem de sumar les forces que actuen sobre aquesta partícula i això dona un número imaginari. Sabeu que el número imaginari és la raó quadrada de menys 1 multiplicat per la constant de Planck i multiplica el canvi en la forma, és una derivada, el canvi de la forma amb el temps. La funció d'ona dividida per la derivada del temps. Què diu aquesta equació, diríem en principi, tan rara i complexa? Només prediu la possibilitat dels diferents resultats que ens podem trobar en fer experiments. Si coneixem l'ara d'una partícula, podem predir amb una certa precisió on estarà després. Simplement és una equació que ens permet predir possibilitats, no exactituds, no elements, diríem, estarà aquí. No, no, podrà estar segurament aquí, aquí o aquí. Com es col·lapsa la funció d'ona? Ja ho hem anat més o menys dient. Quan de tots els camins possibles n'opta per un, és a dir, la mesurem, queda col·lapsada. És a dir, arribem a un resultat de tots els possibles. Per tant, fixeu-s'hi que el col·lapsar una funció d'ona ens està donant un coneixement. Ens està dient la partícula està aquí. I, per tant, és un procés que crea les respostes. És a dir, per tant, estem dient com aconseguim observar, trobar resultats a partir d'aquesta equació. No ens diu exactament el què, simplement ens genera un nou coneixement. D'aquí que hem dit al principi que la teoria quàntica és, en el fons, una teoria sobre la cognoscibilitat, la possibilitat de conèixer la realitat. En el fons, alguns diuen, i deu ser cert, que en el fons és un subterfugi conceptual, és a dir, un truc matemàtic per, més o menys, estudiar això que en diem funció d'ona, que, per cert, llegireu en molts llibres que molts físics, si els hi pregunteu què és la funció d'ona, matemàticament està molt clar, però físicament ni tan sols molts estan d'acord amb que l'equació de Schrödinger funcioni. Alguns la neguen ja d'entrada. Per què? Perquè realment és molt complicat tot aquest tipus de món. Un altre dels grans principis, hem parlat de la superposició, de la funció d'ona, el principi d'indeterminació de Heisenberg. Aquí us he posat dues fotografies. Si sou fotògrafs i no sou excessivament professionals, quan feu una foto d'un cotxe, podeu fer dues coses. O bé deixar el cotxe fix i aleshores el que queda borrós és el que hi ha darrere, o bé fer que el cotxe sigui borrós i el que queda fix és el que hi ha al darrere. Però no podem fer les dues coses alhora. És a dir, no podem congelar l'acció i alhora desenfocar l'acció. O la congelem o la desenfoquem. Bé, doncs, això és el principi d'indeterminació de Heisenberg. No podem fer dues coses alhora. Hi ha aquest acudit aplicat al Heisenberg que diu que un policia para a Heisenberg que anava en cotxe per un excés de velocitat i el policia li pregunta, sap com anava de ràpid? I ell diu, no, però sé exactament on som. El policia diu que el mira confús i li diu, doncs venia a 180 km per hora. I Heisenberg crida i diu, genial, ara m'he perdut. Què estem dient? Que no pots saber alhora la velocitat i la posició. Això és el principi d'indeterminació de Heisenberg. És a dir, intenta objectar a la indeterminació de l'experiment de la doble escletxa i aleshores ell diu, home, i per què doncs no mires on està, per on passa l'electró, per on passa la partícula? Però clar, hi ha un problema, que per veure per on passa la partícula l'has d'il·luminar. I si la il·lumines, per tant, amb fotons, estàs modificant la seva energia, estàs modificant la seva direcció. Per tant, si al enfocar-la veus on és, no saps a quan va. I si saps a quan va, no saps on és. Bé, doncs, aquest és, d'alguna manera, el principi d'indeterminació de Heisenberg. Fixeu-vos-hi que la determinació
de la posició de l'electró pertorba la seva velocitat. No es poden saber aquestes dues coses alhora. Atenció, no es poden saber coses que estiguin conjugades. Per exemple, la velocitat i la posició. Però hi ha d'altres coses. No sé, per exemple, la velocitat i l'energia sí que les pots saber. És a dir, si les propietats que estàs mesurant no són conjugades, evidentment que es poden saber. La idea és que amb més precisió per conèixer una propietat, menys en tenim per conèixer l'altra. En aquest cas, parlem de posició i velocitat. No es pot determinar simultàniament les dues coses alhora. I això no es deu a que no tinguem els aparells adequats. Es deu, i això és un altre dels elements importants en la mecànica quàntica, en el fet que, en aquest cas, posició i velocitat no estan definides al mateix temps. Una depèn de l'altra. I, per tant, si en modifiquem una, modifiquem l'altra. En el món macro és fàcil. És a dir, si jo sé a quina velocitat va tal cotxe i on està al minut tal, jo sabré en el minut qual exactament on estarà el cotxe si manté la velocitat. És a dir, en el món macro això no passa. En el món micro, evidentment, sí. Per què? I aquest és un altre dels problemes. Els objectes, les partícules, no tenen propietats per se incorporades. Moltes vegades aquestes propietats depenen de d'altres partícules, depenen de d'altres entorns, depenen de d'altres contextos. Degut a que no podem precisar aquest tipus de propietats, per això en mecànica quàntica no es fan servir números, sinó funcions d'ona, que no diu que no es pugui mesurar amb exactitud el món quàntic, perquè hi ha coses que sí, o que si volem mesurar una cosa hem d'acceptar que la resta, els valors de la resta, són confusos. Això no és cert. És a dir, el que està dient aquí és que la precisió amb què la propietat que volem mesurar existeix o no existeix. I, per tant, estem parlant aquí de si podem arribar a conèixer alguna d'aquestes propietats quàntiques. Per això dèiem al principi que la mecànica quàntica té que veure amb la teoria de la cognoscibilitat o el principi de la incognoscibilitat, que seria més adequat dir-li al principi de Heisenberg. Conclusió d'aquest principi. Diu, concorda a la perfecció amb la idea cada cop més estesa que la teoria quàntica és una teoria sobre la informació i com hi podem accedir. I, per tant, les interpretacions adopten la postura que allò que podem conèixer del món no depèn d'una incertesa o restricció o problemàtica dels instruments, sinó de com preguntem. I això té molt a veure amb mecanismes neurocientífics de com arribem, com podem aprendre, a partir de formular preguntes i d'intentar respondre aquestes preguntes. Per tant, és important. Teoria de la informació, teoria del coneixement, manera de preguntar, manera de mesurar. Tot això està en la base dels problemes de la mecànica quàntica. L'entrellaçament, el concepte més complicat de tots els que hem vist i que aquí intento també dir-vos com en el món macro ho podríem entendre. Imagineu-vos, estem a vora de Nadal i agafem una caixa de boles vermelles i una caixa de boles blaves. I llavors resulta que un dia ve un amic i li regalem la caixa de boles vermelles. Ningú sap quina s'ha quedat, perquè estan en un envoltori, si aquest amic se'n va a París. I llavors, un dia, jo obro la caixa i trobo que les boles que jo m'he quedat són vermelles, automàticament sé que les que té l'amic són blaves. De la mateixa manera, en una caixa posem els guants de la mà esquerra, en una altra els guants de la mà dreta, i els enviem, i resulta que cada caixa es perd i se'n van a milers de quilòmetres de distància. Si jo obro la caixa de guants de la mà esquerra, automàticament sé que l'altra és la que porta. Què vull dir amb això? Vull dir que l'entrellaçament no és una cosa que passi en dues partícules que passaven per allà, sinó que s'ha de preparar un sistema en el que aquestes partícules estiguin relacionades. Si no és així, no hi ha cap tipus d'entrellaçament possible. És a dir, el que estem dient és que estem repetint que les propietats de les partícules no estan en l'objecte, poden estar en una relació d'objectes. Per tant, si som capaços de crear un sistema compost de diverses partícules, el podem entendre com a una única funció d'ona.
Estem parlant, per tant, no d'individus que formen un sistema, sinó d'un sistema global. I això, fer això és complicadíssim, és molt difícil d'entendre. Però si som capaços de crear aquesta situació, un sistema compost que no es pot expressar com a producte o suma dels elements que la composen, per tant, té una única funció d'ona, aleshores estem parlant de partícules entrellaçades. L'Einstein no veia clar que una partícula pogués influir en una altra que estigués a milers de quilòmetres. I aleshores deia, això no pot ser. Hi ha d'haver alguna cosa que se'ns escapa, hi ha d'haver algunes variables ocultes que faci que això es pugui entendre. En el fons, el que diem és que perquè hi hagi entrellaçament cal preparar aquestes partícules. Han de tenir un origen comú. Han de complir aquesta propietat que no es pugui dividir el sistema en partícules individuals. Estan units perquè es va fer un procés per unir-les. Si no és així, no hi ha possibilitat d'entrellaçament. Ara bé, un cop ho hem aconseguit, això és importantíssim per exemple, la teleportació informàtica. Imagineu-vos que doncs, en aquest sistema estem creant una informació en una de les parts i aleshores, quan se separen, quan arriba en un altre ordinador, automàticament aquesta informació s'ha traslladat sense passar per enlloc, simplement per aquest entrellaçament. Aquest seria l'element fonamental. És molt important per el que seran els possibles ordinadors quàntics, per l'encriptament dels bancs, perquè així com els altres codis, el Morse o el que sigui, un espia els pot, com va passar amb les guerres mundials, els pot interrompre, interceptar i decodificar, amb l'entrellaçament quàntic, com que no passen per enlloc aquest, diríem, influència de propietats, és impossible, diríem, aquesta situació. Per què brilla el Sol? El Sol és una gran màquina de fusió, és un reactor de fusió. Existeixen dos tipus de treballar amb l'àtom, trencar-lo, la fissió, bomba nuclear, o la fusió. Què és la fusió? Intenta agafar dos àtoms i fondre'ls. De la mateixa manera que la fissió és trencar un àtom i s'allibera la immensa quantitat d'energia, la fusió també allibera immensa quantitat d'energia. L'avantatge és que no és radioactiva i, per tant, s'està treballant molt en aconseguir aquesta fusió. Sabem que en el centre del Sol hi ha uns 15 milions de graus de temperatura. La bomba H, la temperatura que aconsegueix durant una infinitesimal de temps, és de 100 milions. I amb 100 milions sí que es produeix la fusió d'àtoms. Amb 15 milions no pot ser. Per què? Perquè, com sabem, els àtoms tenen protons i neutrons i, per tant, quan s'ajunten, les càrregues positives es repelen i, per tant, és molt, molt, molt difícil que realment es puguin fusionar. En el Sol hi ha la tira d'àtoms d'hidrogen, etc., vibrant constantment, no s'arriben mai a tocar i sabem que per vèncer la repulsió, perquè es puguin arribar a tocar, caldria que la velocitat fos d'una seixanteva part de la velocitat de la llum. I a l'interior del Sol és una 700ava part d'aquesta velocitat. Per tant, ni amb la velocitat ni amb la temperatura es pot aconseguir que en el Sol es fusionin els àtoms d'hidrogen. I, en canvi, el Sol brilla i això passa, i passa moltíssimes vegades, gràcies a la qual ens arriba la calor, ens arriba la llum. I per què passa? Com passa? Doncs passa per això que en diem l'efecte túnel. Una altra de les coses complicadíssimes d'entendre i que aquí amb aquest dibuix s'intenta representar. Ell està esperant que pugui traspassar aquest mur i arribar a ella, o ella arribar a ell, que es pugui traspassar d'una banda a l'altra. Evidentment, a nivell macro, doncs això és pràcticament impossible. Un exemple que pot explicar una mica això. Si agafem una ràdio i la posem dins d'una caixa, la ràdio no sortirà mai de la caixa. No pot estar dins i de dins passar a fora si no l'obrim. Però si l'enxufem, la música la sentim. Per tant, la música sí que passa per la caixa. Doncs això és l'efecte túnel. És a dir, la possibilitat que uns protons es carreguin, és a dir, agafin un préstec energètic suficient
per poder passar la barrera que els impedeix arribar a. I aquesta és una altra de les coses absolutament impossibles d'entendre. És a dir, com un fotó, com una partícula microscòpica pot agafar en préstec més energia de la que té per tal de que pugui traspassar la barrera. Quan diem barrera, volem dir, per exemple, dos elements del mateix signe es repeleixen, això seria una barrera. Com trencar aquesta barrera amb més energia? I d'on la treuen i com la treuen? I finalment, i com a resum, el problema del mesurament. Ja hem vist que és molt complicat mesurar aquestes propietats, parlem de la funció d'ona, i sobretot hi ha el problema de si l'observador, si el fet de mesurar modifica el comportament d'aquestes partícules. Hi ha una interpretació, la dels mons múltiples, la dels universos múltiples, d'un tal Everett, que diu, si hi ha la possibilitat de tres mesures, de tres resultats, i aleshores n'observem un, què passa amb els altres? Diu, doncs no, els altres estan existint amb universos paral·lels. És a dir, per tant, tots es duen a terme. Totes les alternatives són possibles, perquè hi ha universos paral·lels on això està tenint lloc. El problema del mesurament, repeteixo, és el tema complicat de si mesurar una cosa modifica el comportament o no. I aquí teniu una altra sèrie de llibres ja de les aplicacions pràctiques. Des de les tecnologies quàntiques, el llibre de el Rosenblum, l'enigma quàntico, parla molt d'aspectes filosòfics. Però atenció, perquè molts d'aquests llibres, escrits per físics importants, per físics coneixedors del tema, utilitzen alguna de les interpretacions. I aleshores poden dir, i molts reparteixen allò de les coses estan en dos llocs alhora, no podem arribar a conèixer res. Vull dir, totes aquella llista del que no és la física quàntica la trobareu molt present a internet i molt present en aquesta bibliografia. La teleportació quàntica, el que es teleporta és informació, no cossos, d'allò que el de l'Star Trek no funciona. Els ordinadors, un altre dels temes apassionants i molt interessant, però que encara estem bastant a la prehistòria. I aquí teniu algunes de les interpretacions. La més coneguda és la de Copenhague, que és la de Born, Heisenberg i Bohr, que és més o menys la que se sol utilitzar quan parlem de tots aquests temes, de la superposició, de l'efecte túnel, del col·lapse de la funció d'ona, etcètera, etcètera. I finalment, per acabar, voldria centrar-me una mica, un moment, en aquesta imatge. És la foto que va fer la sonda Voyager 1 a 6.000 milions de quilòmetres de la Terra. I el que es veu és un puntet il·luminat per, en aquest cas, seria un raig de sol. Què vull dir amb això? Doncs que actualment tenim tres grans qüestions a resoldre, que són l'origen de l'univers, és a dir, l'immensament gran, l'origen de la vida, és a dir, l'immensament petit, l'origen de la consciència, és a dir, l'immensament complex. I, per tant, penso que un humanista, evidentment, no pot ser, és impossible ser expert en tots, però sí que val la pena tenir una mínima alfabetització i estar al dia de com es van avançant, com es van plantejant noves hipòtesis, com es va modificant el coneixement i estar al present d'aquests canvis. No podem, penso jo, seguir vivint pensant i tenint present només la teoria del coneixement de Plató. Hem de conèixer què passa en el món. I per què? Perquè el coneixement és avui per avui, davant de tot el que està passant, i ara no entrarem en qüestions, diríem, polítiques i econòmiques, el coneixement és potser de les úniques coses que ens poden realment fer lliures, que poden fer que ens manipulin menys, i que poden canviar i que poden fer que el món realment sigui una mica millor. Confio que a partir d'ara us sonin algunes de les paraules i sapigueu dir-ne, encara que només sigui una frase, de cadascuna d'elles.